Bon dia. Tot depèn de com es miri. El fet és que l'Ajuntament de Ciutadella ha decidit tancar dos dies per setmana les seves oficines d'atenció al públic a les àrees de governació i d'urbanisme, que són les que més poden afectar el ciutadà per la consulta sobre permisos, activitats o llicències d'obra. Aquests dos dies, els dimecres i els divendres, es desvia la gent cap a l'oficina genèrica d'atenció ciutadana, l'OAC, situada a la plaça, a la planta baixa de l'edifici consistorial i on no es pot interactuar directament amb els tècnics. El PP a l'oposició ho considera una gravíssima errada perquè diu que allunya l'administració del ciutadà. En canvi, però, la Vallesa en fa una interpretació ben diferent. Diu que així, obrint només la consulta els dilluns, dimarts i dijous i amb cita prèvia, es reorganitza millor l'atenció al ciutadà i es garanteix que els tècnics puguin assessorar millor i atendre i ser més coneixedors dels expedients sobre els que han d'assessorar els veïns. Més dies, però, de més qualitat, que cadascú tregui la seva conclusió.